Presentem la ruta dels camacos, sortint de Vilafranca, direcció a Torroelles de Foix, on vam esmorzar. Tot abans hem passat per Bleda i continuem, anem a Potons. També abans hem passat per les Fonts dels Dous. Anem cap a Font-rubí i després anirem a dinar a Sant Martí Sarroca. Tot després, fent la digestió, anirem a Vilafranca acabant aquesta bonica ruta circular. Un cop deixem Vilafranca, agafem camins i corriols que ens portaran a la Bleda. Després, un corriol de pujada tècnica amb forces pedres ens portarà a Torroella. Abans d'entrar a Torroella, rebem una trucada que ens informa del lloc on hem d'anar a esmorzar, un estanc. Un cop hem omplert el dipòsit, decidim recuperar el trac una mica més endavant. I ho vam encertar, ja que vam trobar les Fonts dels Dous. A l'Arboç, el dia de l'Arboç. Aquí lleva vibras. Vam continuar pujant per unes escales, que era el preludi d'uns quilòmetres de fortes rampes de pujada. Tot després vam anar carenant fins a trobar un altre rampon, que aquesta vegada era cimentat, on en arribar a dalt algú va fer el crit del morlaco. Ara ja encarem la baixada per arribar a Sant Martí Sarroca. Sí, com es diu, tot baixada, tot baixada. Per això, algú es va prendre un xupito per poder arribar. Un cop dinats, anem fent camí per arribar a Vilafranca. Objectiu assolit.